L'espai de l'home curiós. Les 10 i 21 minuts i continuem fent dimarts com pertoca. Per tant, ens hi posem amb l'espai de les curiositats, la secció protagonitzada per l'home curiós, l'Ireneu Castillo, que ell sí que no ens arriba en pijama. Bon dia, Ireneu. Molt bon dia, Mareu. Què tal? Bé, per aquí. En pijama no vinc, no. Fa massa fred. No, però és curiós, eh? Jo ho dic amb el sentit de no ens en fotrem absolutament de ningú, no? Però que és curiós, no? Que passen coses de vegades curioses. Home, no se'n fotres, és, diguem que... Sí, és una mica curiosa, la cosa. És allò que dius, doncs mira, ens ha passat un senyor vestit en pijama. No estem fent broma. Que vols que digui? No, com... Molt bé, company, com estàs? Bé, no? Deies? Bueno, sí? el que diem, ja una mica de fred. Tu, és que tu ets fredolic. Jo soc fredolic de mena, sí. De mena, sí. És això. Sí. I respecte a això que comentava abans el Lluís, d'aquest... El president del sindicat de pagesos de Sant Boi. Diu, la gent no valora el menjar, però és que el problema està que el menjar no es veu. Clar. O sigui, tu quan el menges no és el mateix menjar-te un bon entrecot o una bona carxofa o així, que si no que agafes doncs allà una miqueta, una merdeta d'aquestes que puguis menjar ja per quatre xavos, però prefereixen gastar-se en una cosa que es veu doncs que no en una cosa que no es veu. Doncs tens, no llueix. Tens no es poden posar... En el moment que, els productes de qualitat i tot això sigui una cosa doncs molta qualitat i que es pugui fer ostentació, sí? No dubtis que segur que la gent en menjaria massa. Doncs totalment d'acord, eh? A banda de el problema endèmic que sempre té el pagès, no? I que tota la vida l'ha tingut i tota la vida l'ha tingut. Sí, però era el que parlaven de... Sotmès a la climatologia i també, doncs, home, doncs a totes les fuetejades a altres nivells que reben els pagesos i que no és fàcil. I que no, no, és fàcil. No, no, no és fàcil. És per això que, entre altres coses, tenim aquí l'espai del nano pagès, perquè ens agrada potenciar un dels valors que tenim doncs aquí, a Sant Boi i al Baix Llobregat, sí, sí, que és la zona agrícola, el parc agrari, la pagesia... Sí, però que sembla que només sigui la ciutat la que tingui el pes i dius, no, sí, estem voltats de conreus. I a veure, si no fos pels conreus, ja m'explicaràs tu què menjaries. Sí, senyor, és així mateix. Bé, sigui com sigui, Ireneu, el que sí que és veritat és que aquesta ja és la secció de l'home curiós, els més fidels al programa i a la secció, ja sabeu que l'Ireneu és l'autor del blog Memento Mori, un espai virtual on trobareu tots els seus articles i curiositats que ja està arribant a la xifra de 4 milions de visites de xafarderes i xafarders. M'agrada dir-ho sempre així, però ho dic de manera carinyosa, eh? Allò que dius, xafarderes i xafarders, els antics bueno, s'interessen per llegir i rellegir les teves històries. Dit això, avui, Ireneu, ens portes una història que, evidentment, trasbassa la fràgil línia entre la realitat i la inversemblança, i dic, evidentment, perquè en el teu cas d'això es tracta, ens tens acostumats a això i sempre serà així. De fet, la història d'avui es titula de la següent manera. Atenció, atenció. L'al·lucinant història de Nicolás Flamel, l'alquimista immortal. I això sembla més el títol d'una pel·lícula de ciència-ficció que una altra cosa. Per tant, Ireneu, t'hauràs d'explicar, perquè l'alquimista immortal, això sembla més tret del Harry Potter, Bueno, és que resulta que aquest personatge surt a Harry Potter. Surt al Harry Potter? Surt al Harry Potter. I després hi posarem una fotografia, a veure més o menys qui ho recorda. Sí, és molt curiós. Sí, és curiós. Vinga, va. Aquest home... Explica't qui era el Nicolás Flamel i què va ser amb ell. A veure, quan arribem a final de mes, doncs, com comentava ara mateix que estàvem parlant, doncs el comú dels mortals doncs, es troba amb que li agradaria que aquella carretada de factures que guaiten amb la malsana intenció de ser cobrades doncs es convertissin per ara d'una vareta màgica doncs, en bitllet de 500 euros doncs, nets de polsipalla. No, sí. A tothom li agradaria, vaja, no podem negar-ho.
Però, clar, evidentment, per somiar que no quedi. Però la realitat diu que o tens homes treballant per 4 duros, com ja saben bé els nostres pagesos, o aquelles factures no són tan fàcils de pagar. O sigui, això sí, sí, ja ho sabem això tothom. Això està claríssim. Això ho sabem tothom. Bueno, això no obstant, les ganes de buscar solucions imaginatives per aconseguir diners fàcils, sobretot, doncs, han existit des de sempre. Estan aquesta motivació tan filantròpica, doncs, rere l'origen, justament, de l'alquímia. La precursora de la química moderna, que sí, pretenia aconseguir doncs, la pedra filosofal per convertir el plom en or. Bueno, era un dels objectius, oi? Sí, però diguem que l'leitmotiv era aquell. Anem a canviar, doncs, anem a treure calés de nonònia. Home, jo sempre he dit, perdona'm, que els alquimistes són una mica els primers farmacèutics, no? La investigació en farmàcia... Diguem que es consideren els primers químics. Els químics, eh? Serien els primers químics. Tot té una mica... El que passa que, clar, l'enfoque que tenia l'alquímia, doncs, no tenia res a veure amb la química. El que passa que molts dels, diguem que dels tractaments o les provetes i tot el material que feien servir, doncs ha servit després per la ciència química. A la cerca de la pedra filosofal. Exacte. Tot plegat. De fet, molts hi va haver que ho van intentar, però clar, ningú no la va trobar, per lo vist. O sí. Amigo. Clar, explica les cròniques que un tal Nicolas Flamel no només la va aconseguir, sinó que a sobre va aconseguir l'elixir de l'eterna joventut. Què m'estàs dient? Què t'ha dit? Que aquest home és qui aconsegueix allò de l'eternitat... Corren els rumors que sí. Déu-n'hi-do. A veure, una de les visites més decebedores que he tingut mai... en el meu, diguem que meu bagatge personal, sí, doncs, va ser la mítica font de l'eterna joventut, sí, situada a la Bretanya francesa. Què dius ara? Sí. Sí. Explica't, explica sí, perquè sí, això... Sí, no, o sigui, t'ho puc assegurar. O sigui, és això que tenim la idea aquesta de la font de l'eterna joventut i tal, oi, que deu ser maca, ja les fonts de diguem que de Berlín i tal, per allà per la Bretanya, els boscos aquells que tenim, això. Molt llegendari. Però bueno, doncs la imatge que podem atorgar-li a aquella font s'enfonsa doncs, a trossos quan veus que allò, més que font, no passa de ser un vulgar toll fangós per a porcs. O sigui, és com si fos la base de Shrek. Déu-n'hi-do. O sigui, sí, és allò, dius, i això és la font de l'eterna joventut? Pues sí, sí. Pues, doncs, és una base, doncs allà una base allà al mig, quatre totxos i tot ple de fang. Doncs resulta que sí. Ole tu. Sigui com sigui, doncs els anhels d'aconseguir la vida eterna i la riquesa sense límits, doncs gairebé es podria dir que són inherents a l'ànima humana, des de l'allà més llunyana antiguitat. I això, doncs, ha fet córrer rius de tinta des que l'home, doncs, va aprendre a llegir i a escriure. I fins i tot abans, que segur que algú que ho parlava. Doncs, justament per això mateix, el 1355, doncs, va caure en mans d'un copista francès anomenat Nicolas Flamel, doncs, un exemplar de l'Aix Mezarev, un llibre que diguem que significaria, doncs, foc purificador. Un petit tractat de 21 pàgines, escrit en hebreu, pel cabalista jueu Rabí Abraham, on, de forma encriptada, s'explicaria el secret per obtenir la pedra filosofal. Flamel, doncs, que hem de dir també que era un personatge històric totalment real i documentat, o sigui, això no és cap llegenda, o sigui, aquest home va existir en el seu moment, i a més hi ha una quantitat de documentació al respecte que no t'ho expliques, dius, així com hi ha altra gent així molt coneguda i tal, que n'hi ha poca documentació d'aquest home i hi ha documentació per totes bandes. Però ja estem parlant que és del 1350, o sigui... Sí, ja fa dies, això. Clar, sí, sí. Doncs aquest home va néixer a Pontoise, avui àrea metropolitana de París, doncs el 1330, i segons s'explica les cròniques, va dedicar 21 anys de la seva vida a intentar desxifrar el que deia aquest llibre. De fet, Flamel era fill d'un copista hebreu, convers al cristianisme, el mètode com va ser convertit, doncs millor no parlar-ne, per la qual cosa coneixia l'home doncs, la llengua en què estava escrit, però els seus coneixements no li donaven per arribar a desxifrar el llenguatge simbòlic ni, sobretot, les enigmàtiques il·lustracions que portava inclòs al llibre. Això va fer que peregrinés a Santiago de Compostela en recerca del saber que s'atresorava als regnes cristians peninsulars com a fruit del contacte amb la potentíssima cultura àrab existent a l'Andalus. O sigui, clar, va anar, l'home era, tot i ser fill de jueu convers, era cristià. I llavors va anar als límits del...
de la cristiandat, on tocava amb el saber àrab, que era el que portava veu cantant a la ciència. Eren els que en sabien més. Exactament, eren els que sabien. Clar, doncs saber que va trobar a la persona del mestre Canxes, Rabí de Lleó, que li va ensenyar a desentranyar doncs, el que aquelles escriptures deien que posaria en pràctica en tornar de París. O sigui, en tornar a París. La biografia de Nicolas Flamel doncs, diu que el 1370 va casar amb la dues vegades vídua Perenelle, la qual, segons sembla, tenia una important quantitat de riqueses acumulades dels seus diversos i desgraciats matrimonis. Clar, la pesta en aquell temps doncs, feia estranys. Sí, és veritat. Clar, això i les habilitats immobiliàries del copista, clar, vulguis que no, si venia de família jueva, el comerç el portava dins, no? Doncs van fer que la fortuna de la parella es disparés, curiosament, doncs, a la tornada del viatge a les terres compostelanes. Dius, coi, que casualitat, no? Pues sí. Clar, aquesta sobtada riquesa que es va començar a reflectir amb el finançament a tort i dret doncs, d'edificis i construccions de tipus filantròpic i religiós, que hem de dir que encara avui es conserva una casa construïda per Flamel al 51 del carrer Montmorency de París, o sigui, encara existeix una d'aquelles cases que va fer, estem parlant del segle XV, doncs va despertar els rumors del seu origen, la qual, per a les hordes de paisans ignorants i analfabets del moment, doncs, només podia haver sortit dels seus foscos coneixements d'alquimista. Doncs clar, havia d'haver aconseguit la pedra filosofal. A veure, com t'ho expliques, no? L'home troba un llibre, se'n va a buscar la informació i quan torna fa ja una carreta de peles. Dius, què ha passat aquí? Doncs la gent no pensava en res, sinó que només pensava doncs, que havia trobat la pedra filosofal, clar. El rumor es va fer viral com una fake news d'aquestes, doncs, i la seva fama doncs, va rodejar tota la seva vida i tot el que tocava, que és diferent. I fins i tot s'especulava que el propi rei Carles VI de França li havia demanat per fer servir la seva capacitat de transformar el mercuri en or per omplir les buides arques de la corona. O sigui, tot això corria. L'home anava... O sigui, la seva fama el precedia. O sigui, la gent va començar d'això. Això d'entrada. Sí. Doncs el 1397, Perenelle va morir, i el 1418 doncs, va fer el mateix Nicolas Flamel, el qual va ser enterrat amb la seva dona al cementiri de Saint-Jacques de la Boucherie a París. No obstant això, la llebre va saltar temps després, quan en una exhumació de la tomba de la parella es va descobrir que al seu interior no hi havia cap cadàver. On eren els cossos de Flamel i Perenelle? Aquí seria la pregunta del milió. Clar, dius... què els ha passat? Com s'hi ha passat? No podia ser que els haguessin... Clar, com els coneixien i tal, no els podien haver espoliat... No. El que va pensar, doncs... Clar, aquesta absència doncs, va donar ales al convenciment que amb la pedra filosofal, a més de convertir el metall en or, doncs havien descobert l'elixir de la vida eterna. Evidentment, sí, pel vulgo, doncs ja pensen que l'home havia trobat la pedra, doncs això, bueno, l'elixir de la eterna joventut ja l'han trobat, o sigui, aquí ja... O sigui, no podia ser que l'havien espoliat això. No. Sempre, diguem que la religiositat i l'espiritualitat pel davant. Pel davant, sobretot. Sí, el que passa que la religiositat era més aviat supersticiós. Era superstició, bueno, simplement. Sí, allò que passava. Però bé, sí. Clar, segons la rumorologia, primer Perenelle s'hauria anat a viure a Suïssa, si és ric on vols anar, no? Sí, te'n vas a Suïssa, clar. I el 1418, 21 anys després, doncs ja és casualitat, doncs Flamel, després de morir, aparentment, doncs, procediria a anar a buscar-la, o sigui, a Perenelle, i a seguir amb la seva vida eterna viatjant pel món i allunyar-se de la seva anterior vida. O sigui, clar, com ja havien trobat la gent, doncs se n'havia anat. Bueno. Què dius? I per què coi has d'esperar 21 anys, no? perquè es mori aparentment i l'altre sí? Pues no, pues mira. A partir d'aquest moment, doncs, la llegenda de Flamel, Perenelle, i la seva immortalitat, doncs, es mantenen al temps i a l'espai. De fet, Flamel hauria escrit l'obra al llibre de les figures jeroglífiques, al 1399, on s'explicaria la fórmula de la pedra filosofal, que es veu que de pedra tenia poc, que era més aviat una pols granulada, sí. I hauria descrit tota la seva peripècia en arribar a conèixer el gran secret, no? La pedra filosofal. No obstant això, no ens ha arribat cap original ni d'aquest llibre ni de l'Aix Messarev, del que hem parlat abans, i tots dos es coneixen per referències i perquè un tal Arnaud de Cavalleri va fer el 1612 una reedició d'aquest llibre, autor que darrere d'aquest pseudònim amagaria Averoal
de Verbigny, o el que és el mateix Nicolas Flamel, que gaudint de la seva immortalitat, doncs va decidir reeditar aquest tractat d'alquímia. Clar, no sé 300 anys després, diu, mira, ja m'ha avorrit això, ja, anem a reeditar-ho. No? Sí, ja posats, no? Sí. Per si fos poc, durant el segle XVIII, doncs van ser diversos els autors que asseguren haver tingut coneixement de l'existència encara de Flamel i Perenel. O sigui, tenen coneixement de la seva existència. El 1712, l'escriptor Paul Lluch explica la història d'un derviche, que són d'aquests, com diria, els monjos islàmics aquests, que passen mig dia allà donant voltes sobre ells mateixos. Doncs un derviche d'aquests que va tenir l'oportunitat de veure-ho a la Índia el 1709. O sigui... Dius, si va morir el 1408, penso... El 18, aquí el problema. Dius, no? Què fa l'home que l'havia vist el 1709? Això és el que aquí grinyola. Digue-li d'aquesta manera. No, però espera. Sí, sí. És que entre el 1747 i 1754, Flamel s'hauria entrevistat en persona amb el comte de Desailleurs, ambaixador francès a Istanbul. I el 1761 s'hauria deixat veure amb Perenel i un fill que havien tingut tots dos. Mira, ja posats, estaven avorrits. Ja 400 anys allà anem a tenir un fill. Acudint a una representació d'òpera. O sigui, el va trobar a l'òpera. No? Sí, no content amb això. Sí. Clar, d'aquesta manera, doncs, el mite de l'alquimista etern doncs, es va mantenir i, de fet, es manté viu fins a l'actualitat perquè és el que diem. O sigui, Nicolas Flamel surt a Harry Potter, sí, hi ha un fotimer de pel·lícules que surt per allà. També sí, Víctor Hugo... Aquell home hi és sempre, tot arreu. Víctor Hugo també en parla també del sí. Nicolas Flamel. O sigui, s'ha fet una mica com el prototip... Diguem que... L'immortal que va sí, passar per aquest món. Sí, l'arquetip de l'alquimista típic, etern, que ha trobat la... la pedra filosofal arrel de la... Escolta'm, que Alla que ara no sigui l'amo d'alguna marca d'aquestes com L'Oreal i aquestes... Sí, clar, si l'home ha tingut temps, doncs mira, s'ha vist així tantes vegades, doncs segur que està. Total. El desenvolupament de les ciències modernes, i amb elles el coneixement de les lleis que regeixen la química i la física, doncs, van fer que la misteriosa i supersticiosa alquimia doncs, deixés de tenir interès pels cercles més intel·lectuals de la societat. Clar. Ah. O sigui, si no saps que hi ha més, doncs, si tu penses que allò és el top, sí. doncs el segueix. El que passa que després, quan ja veuen que no és lo top, sinó que passa a ser com una superstició, doncs, diguem, deixem-ho a banda. No? Yeah. Clar, no en va la transmutació dels metalls en or, doncs, és per perfectament factible i viable, ja que, per exemple, només has de treure-li un protó, doncs, als 80 que té un àtom de mercuri per deixar-lo amb 79, que és el que té l'àtom d'or. O sigui, clar, això ho pots fer perfectament, és conegut. El que passa que les reaccions nuclears que necessites per fer-ho és una altra història. Sí, aquí hi ha però la dificultat aniria per tant. Es pot fer i se sap. El que passa que, bueno, no és exactament el mateix com ell deien, doncs, el Napulsims, aquesta ja està. Clar. No obstant això, doncs, l'halo de misteri i de saber ocult que té l'alquimia fa que encara avui dia sigui un coneixement enigmàtic i seductor. Un coneixement fascinant i secret, només apte per a iniciats, que manté al marge de la crua realitat, talment com l'immortal Nicolas Flamel, doncs, aquell somni recondit, infantil i innocent de poder aconseguir la vida eterna i la riquesa sense límits amb el simple toc d'una mil pedra. Bueno, que ja seria això. Escolta'm, interessant, esclar, com sempre, em feia pensar, dic, escolta'm, jo he vist la fotografia, hem penjat la fotografia d'aquest home, jo, amb franquesa, s'assemblava amb el tipus que et dic que ha passat en pijama, que ho dèiem abans, no, que no, ha passat en pijama. És possible, clar, l'home... Home, jo he de pensar que 600 anys després, jo crec que potser l'home ja una mica avorrit està, no? ja està com bueno, de tornada, no? Sí, sí. Llavors, bueno, mira. No sé. Ara, estan una estoneta, doncs, passejant pel poble aquest, doncs, vestit amb pijama. Deixa'm dir-ho d'aquesta manera. Amb el fred que fot, no? Sí, sí, sí. No ho sé. No. Sigui com sigui, doncs, si li ha provat, doncs, nosaltres que ho celebrem. Però que expliqui el truc, no?, algun dia. No. Jo t'asseguro que no em trobareu gaire, no? No. Molt bé. Escolta'm una cosa, fantàstic, Ireneu, i avui ens acompanyes també a les animalades, sí, que avui, plaer, ja ho saps. Avui ve amb un toc especial, tot plegat. Ens hi posem ràpidament amb les animalades, que avui la cosa és musical. Ràdio Sant Boi.